Ràdio Balsamí, Badalona. Dolça Badalona. Moltes gràcies per ser aquí. Moltes gràcies i bona nit. Molt bona nit a tothom. Benvingudes i benvinguts. Bona nit als balcons. Bona nit als balcons de Badalona. Que tingueu una bona nit. Moltes gràcies. Moltes gràcies a tots per ser aquí. Bona nit. Bona nit i carmels, carmels per tothom.